Molt bon dia a tothom i benvinguts a les 25enes jornades de la Federació ACAPS. Amigues i amics, estem molt contents de retrobar-nos després d'aquest temps de pandèmia i així poder celebrar junts aquesta jornada tan esperada que no vam poder realitzar l'any anterior. Enguany, malauradament, la Covid no està totalment superada i per això encara aquestes jornades tindran un format híbrid. Així que diversos ponents d'aquest matí participaran de manera virtual. En primer lloc, presentaré els membres de la taula de la inauguració que m'acompanyen, destacant l'amistat personal i la col·laboració amb les seves institucions que ens uneix ja des de fa molts anys. Sí, en primer lloc, l'amic Enric Botí, delegat territorial de l'ONCE Catalunya, que participarà presencialment, i els que vindran virtualment. Amigo José Luis Aedo, presidente de la Confederación FIAPAS, Lluïsa Moret, presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, i Dolors Rocinés, secretària general del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. El nostre agraïment per estar aquí en aquesta ocasió. Ens fa molta il·lusió poder celebrar de nou les jornades en aquesta casa. Un cop més agraïm a la ONCE la seva disponibilitat i motivació per acollir les nostres activitats i projectes i en especial per poder celebrar aquesta 25a edició. Venim d'un període molt dur, on els efectes de la pandèmia han estat devastadors, no només per la salut i la vida, sinó per uns efectes col·laterals inesperats. La manca d'accessibilitat a la comunicació ha provocat que les persones amb sordesa patissin un greu aïllament degut a l'ús de les mascaretes no accessibles, que no permeten la lectura labial i distorsionen la veu, als vídeos sense subtitular, a la informació només telefònica, entre d'altres. Tot i la tecnologia disponible, les persones amb discapacitat auditiva que es comuniquen oralment han quedat sovint marginades per manca d'actuacions clares en favor de l'accessibilitat que compensessin aquestes mancances. De totes maneres, gràcies a l'esforç personal de les persones amb sordesa i les seves famílies, així com entitats com ACAPS, s'ha estat reivindicant alternatives per millorar l'accessibilitat, impulsant mascaretes transparents certificades, fent videoconferències subtitulades o demanant a l'administració que fes accessibles tots els canals d'informació i formació. A poc anem sortint del túnel, però amb la lliçó ben apresa, la importància i la necessitat de tenir garantida l'accessibilitat a la comunicació que ja mai més s'ha d'oblidar. Avui estem aquí, però, per celebrar una data important i molt emotiva. Celebrem els 25 anys de jornades i no podem fer-ho d'una altra manera que mirar on estàvem fa 25 anys i comprovar els importants avenços que hem aconseguit en tots els àmbits. Gràcies a la lluita i perseverança de les persones amb sordesa i les seves famílies i també al treball i compromís dels professionals de l'àmbit de la salut, de l'educació, la tecnologia i l'àrea social amb els que hem anat fent camí junts. Els avenços tecnològics, els audiòfons digitals i implants coclears, han estat alguns dels factors claus en aquests anys que han afavorit la inclusió de les persones amb sordesa en l'àmbit educatiu, social, laboral i cultural. Canvis que han estat acompanyats d'un treball intens i constant de CAPS per avançar en els drets del col·lectiu. Així podríem destacar que hem aconseguit que des de 2010 es realitzi l'escreening auditiu universal a totes les maternitats de Catalunya. També que des del 2014 estigui aprovada la Llei d'Accessibilitat on es reconeixen els drets de les persones sordes que es comuniquen oralment. Tot aquest viatge l'hem fet amb l'excel·lent companyia del sector social de la discapacitat, amb FIAPAS, l'ONCE, el COCARMI, als que agraïm molt el seu suport i complicitats en tot aquest camí, no sempre fàcil. Així que ara també és un moment per celebrar tots junts aquests anys de compartir lluites, projectes i avenços. Parlem ara de les jornades. Aquí volem destacar i agrair la participació del grup Xistal de la Universitat Autònoma de Barcelona, fundat per la professora Núria Silvestre, amb el que vam dissenyar i organitzar les primeres edicions i vam continuar col·laborant estretament en les següents.
Sense aquesta col·laboració, estic segur que no hauríem assolit el nivell tan alt de les jornades. Us vull dir que amb el codi QR que heu vist amb aquests plafons podreu accedir als programes de les 24 jornades anteriors i repassar la història d'aquests anys. I bé, hem arribat ja a la 25a edició. Vull agrair a la Marta Capdevila, excel·lent dissenyadora i vicepresidenta de la Federació ACAPS, pels magnífics cartells commemoratius d'aquesta edició. Amb la seva sensibilitat ha captat millor que ningú què han suposat les jornades en els avenços i en l'empoderament de les persones amb sordesa i les seves famílies. Només cal veure aquesta figura, l'empoderament multitasca que ens representa aquest dibuix. Tenim un programa magnífic, amb interessants ponències, i entre elles volem destacar la presentació de la situació socioeducativa de les persones amb sordesa per part de Carmen Haudenes, directora de FIAPAS. I també la presentació d'un estudi molt rellevant de l'impacte del llenguatge en el benefici de l'implant coclear per part d'Ann Cheers, reconeguda investigadora de la Universitat de Texas. Tindrem també la presentació del llibre de l'Anna Manso, que ens explica una història d'una nena amb implant coclear. A més, comptarem amb presentacions d'experiències de logopèdia, educació i dels CREDA. I acabarem al matí amb la participació de 3 joves amb sordesa que ens explicaran les seves vivències i com han superat les dificultats. I ja per la tarda, no us perdeu, la tarda tindrem un repàs de la tecnologia i la commemoració dels 25 anys de jornades amb un vídeo i una taula rodona amb persones que han estat referents durant aquests anys. I finalment vindrà el lliurament de premis, que en aquesta ocasió s'atorga a 25 joves amb sordesa que han crescut amb els 25 anys de jornades i que han estat exemple d'esforç i de superació i, sobretot, han demostrat que els infants i els joves amb sordesa poden fer tot allò que es proposen. Entre el material proporcionat trobareu el programa complet, un butlletí i una mascareta certificada transparent que podeu utilitzar durant la pausa cafè, durant les trobades que tinguem als espais comuns per facilitar la comunicació. Per finalitzar, vull agrair als finançadors, Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Fundació 11 i FIAPAS, i als sponsors Aural, GAES, MEDEL, RV Alfa i Mar Màgic, i també reconèixer especialment als voluntaris i a l'equip tècnic de la nostra entitat que han col·laborat en la realització d'aquestes jornades i especialment a la nostra responsable de comunicació, Francina Ballester. A tots ells, el nostre agraïment per haver tirat endavant aquestes jornades i desitjo que gaudiu molt aquest dia d'aquests 25 aniversaris. Moltes gràcies. Gràcies. I ara té la paraula el senyor Enric Botí, delegat territorial de l'ONCE Catalunya. Bé, en nom del grup social 11 a Catalunya, en primer lloc, gràcies per convidar-nos i una salutació també a les persones que esteu avui aquí, responsables de la Generalitat, la Diputació, el president de FIAPAS, que després dirà unes paraules, i a l'amic i company Raimon. En primer lloc, gràcies per escollir casa vostra per fer aquestes jornades. Felicitats per aquests 25 anys de jornades. 25 anys no es fan cada dia i quan escoltava una estona el discurs del Raimon, aquí darrere hi ha moltes persones, molts esforços, molts somnis, talent, tecnologia, reptes, i de ben segur s'ha convertit un espai dins del vostre sector que us ha permès avançar molt sovint. A nosotros nos sobran motivos esta mañana aquí para estar con vosotros, para compartir estas jornadas. Y estamos porque compartimos luchas, lo llevamos haciendo hace muchos años. Las personas con discapacidad visual y auditiva caminamos bajo un mismo paraguas, el de la discapacidad sensorial. Tenemos todavía, es verdad que hemos avanzado en barreras arquitectónicas en estos últimos 30 años, pero todavía las barreras de la comunicación, del acceso a la información, necesitan que se conviertan ya en una realidad para ejercer nuestros derechos, el hecho de ir eliminándolas, no? Explicava molt bé el Raimon el tema del Covid, l'afectació amb el vostre col·lectiu, amb el nostre, com hem hagut de patir noves situacions y cómo se han ido generando poco a poco nuevas capas de exclusión social con una realidad que hemos tenido que ir afrontando entre todos día a día, ¿no?
Estamos aquí porque compartimos luchas en el sector de la discapacidad, porque formamos parte de una familia que es la discapacidad sensorial. Estamos aquí con vosotros también porque pensamos que compartimos valores, compartimos muchos valores. Uno es importante. Hace 83 años, cuando un grupo de personas ciegas crearon la ONCE y salieron a la calle a trabajar para intentarse ganar la vida, el primer grito que dijeron era iguales, iguales para hoy, iguales para mañana, iguales para toda la vida. Y con ACAPS creo que compartimos perfectamente la palabra igualdad, algo que nos une a todas las federaciones y entidades que seguimos luchando por las personas, que es lo más importante que hay, con y sin discapacidad. Y el segundo valor que creo que compartimos, que está dentro de nosotros, que ojalá cuando se acabe esta pandemia, la otra pandemia sea la de la esperanza, la del optimismo, es el valor de la ilusión. Algo que nos permite empujar con fuerza, que hace que no nos cansemos, que podamos compartir, que seamos generosos y que avancemos para un futuro mejor. Creemos que la ilusión es un ingrediente imprescindible y que seguramente ha estado en el centro de todas estas jornadas durante 25 años. Aquellos primeros padres, familias, personas sordas, investigadores, gente del mundo de la docencia, os juntasteis para tratar de encontrar respuestas para una vida mejor para las personas sordas oralistas y habéis ido avanzando muchísimo. No abandonéis nunca la ilusión, permitirá abrir muchas puertas. Y compartimos con vosotros, con ACAPS, también espacios, ¿no? Tenemos la suerte, lo decía Raimon, de poder trabajar juntos en el COCARMI. Yo he tenido la suerte, además de hacer muchas cosas, de la mano con Raimon. Raimon para mí no es vuestro presidente, es un amigo del sector, alguien que está ahí siempre que lo necesitamos y que empuja para ir mejorando los derechos de las personas con discapacidad. Con Raimon pudimos construir, nos costó mucho esfuerzo, ¿no, Raimon? Un órgano consultivo entre el Govern de la Generalitat i el sector, és el CODISCAT, el Consell Nacional de la Discapacitat a Catalunya. És un espai on interlocutem amb el govern de forma transversal amb les diferents àrees per millorar pressupostos, recursos y drets de personas amb discapacitat. El CODISCAT ha servido para impulsar en Cataluña un pacto nacional para las personas con discapacidad, algo que seguramente va más lento de lo que muchas personas querríamos, pero tenemos una convención internacional que habla de derechos humanos, tenemos presupuestos, tenemos competencias, tenemos políticas sociales, vamos a alinearlo todo entre todos para que los derechos nuestros sean efectivos y se puedan cumplir. Y compartimos finalmente personas, ¿no? Yo he tenido la suerte de trabajar con Raimon, os lo decía, y no os voy a contar nada que no sepáis. Raimon es una persona generosa en el sector, que colabora, que después de su vida familiar, de su vida profesional, de su vida asociativa en la presidencia de ACAPS, todavía, y no sé cómo lo hace, le queda algo de tiempo para colaborar con el sector de las personas con discapacidad. Raimon lo conocí en el año 2007, llevamos 15 años, ¿no, Raimon? Jo com a mujer llevo 25, contigo 15, bueno. Hem pogut compartir, la veritat, moltes coses. Ella ha portat la seva intel·ligència, la seva expertesa. Nos ha enseñado que tan importante es la estrategia como la táctica, que es importante trabajar juntos para llegar más lejos. Raimon es la persona en el sector hoy que tiene más experiencia. Dentro de las federaciones que formamos parte del COCARMI, es la única que nos queda, que es fundadora. Muchas veces cuando tenemos que mirar hacia atrás le preguntamos a él, no por mayor sino por sabio, oye, ¿y esto cómo empezó? ¿Y esto por qué pasó? Gràcies, Raimon, de tot cor, pel teu llegat, per l'esforç, perquè el teu col·lectiu és una peça fundamental dins del sector y porque nos permite seguir avanzando. Yo, para finalizar nada más, y en nombre de la ONCE, felicitaros por estas jornadas y desearos las dos últimas palabras, que seguramente son las que pronunciamos más veces cada día en todas las calles y ciudades de este país. Gracias por estar aquí y que tengáis muchísima suerte, que también os la merecéis. Feliz día y felices jornadas. Moltes gràcies, Enric, per aquestes paraules que només poden fer-se des de l'amistat i l'apreci mutu de tants anys, com bé deies. Pasamos al siguiente miembro de la mesa, José Luis Aedo, presidente de la Confederación FIAPAS, que, como antes comentaba, pues participará online y nos dará sus palabras correspondientes.
Buenos días, ¿se me oye? ¿Sí? Sí, sí, perfectamente. Bueno, directora de Servicios Territoriales de Derechos Sociales de Barcelona, Lluïsa Nicolau, el delegado territorial de la ONCE en Cataluña, Enric Botí, querido Raimon, presidente de la Federación ACAPS y de ACAPS, miembros del movimiento asociativo de familias, amigas y amigos todos. Es para CIEPAS una satisfacción haber sido invitados a esta jornada especial de 25 aniversario de jornadas de ACAPS, que es una de nuestras asociaciones fundamentales en nuestro movimiento asociativo y exponente fundamental en Cataluña. Las ponencias que se van a ir desarrollando a lo largo de la jornada van a permitir ver el avance vertiginoso que se ha experimentado en los últimos años en materia de sordera. Las personas sordas alcanzan metas que eran inimaginables hace tiempo. Simplemente personas que no iban a oír nunca, hoy en día pueden oír gracias a la tecnología. La estimulación auditiva, estas modernas prótesis, el apoyo familiar y el apoyo educativo y metodológico hace que dispongan de formación suficiente, que sean competentes socialmente y que puedan vivir independiente y autónomamente, cosa que sin depender de un tercero, y ser miembros activos de la sociedad en la que pertenecen. A pesar de ello, la sociedad puede cometer el error de pensar que por esa mejora no tienen otras necesidades. No es así. Siguen teniendo algunas necesidades que hay que resolver, porque la tecnología ayuda y apoya, y las familias apoyamos y ayudamos, pero la sociedad tiene que participar en esa ayuda y en ese apoyo y dotarnos de las medidas que necesitamos, que necesitan nuestros hijos e hijas. Si no se hace así, todo el avance se vería comprometido. Todo el avance que se ha realizado en estos últimos años, si se deja de apoyar a las personas sordas en las prótesis, en las ayudas técnicas, en el subtitulado, en todas en las bucles magnéticos, en las emisoras de FM, se vería comprometido. Y como han dicho mis antecesores en la intervención, la COVID ha sido la muestra que ha expuesto de forma fehaciente todas esas dificultades. El que haya los avances que para otras personas ha sido la tecnología, las videoconferencias, las mascarillas, todos estos problemas han supuesto barreras para las personas sordas que han sido insalvables cuando no se han dotado de medidas alternativas y medidas de apoyo para su interacción y para su información. Todos hemos sufrido la pandemia, todos en algún momento nos hemos visto en la necesidad de pedir que se repita alguna oración porque no la hemos podido escuchar, las personas sordas con mayor intensidad. Y luego, en las situaciones habituales, las consultas médicas, las consultas en la administración, todo ha sido por vía telefónica o vía aplicaciones de forma inaccesible para las personas sordas. La telemedicina, la educación online, el teletrabajo y los canales de comunicación a través de Internet han sido inaccesibles. La información que se ha facilitado a las personas, al conjunto de la sociedad, ha sido inaccesible para las personas sordas. Son barreras que ya conocíamos, pero que este tiempo ha puesto de manifiesto, como he dicho, fehacientemente y las ha expuesto exponencialmente. Son los compañeros de mesa, las administraciones, nosotros mismos como entidades, las que tenemos que trabajar para que estos ajustes, estas medidas que son tan necesarias para las personas sordas, no se dejen de implementar. De forma que prevengamos la discriminación y la desigualdad de trato a las personas sordas. Por ello, reivindicamos que todas estas plataformas, todas estas medidas de comunicación modernas cuenten con tecnología de apoyo. El bucle magnético, subtitulado en directo, grabado, mensajería instantánea y videollamadas que permitan comunicación en tiempo real mediante voz, texto e imagen. Y reclamamos que los productos de apoyo se expandan a todos los bienes y servicios y en todo tipo de espacios. Bucles, emisoras, material audiovisual subtitulado en tiempo real y apoyos a la comunicación oral. Y no quiero concluir sin felicitar nuevamente a la Federación ACAPS por la celebración de estas 25 jornadas, que constituyen una ocasión privilegiada, como siempre. Cada vez que he podido acudir, he acudido y he aprendido mucho en estas jornadas. Traéis ponentes que, por su fuerza y por su investigación y por su trabajo,
nos ponen al día de muchas situaciones y las familias necesitamos eso, información para poder decidir lo que tenemos que hacer con nuestros hijos e hijas. Y muchas gracias. Nada más. Muchas gracias, José Luis, por tus palabras. Y pasamos ahora a la presentación de Lluïsa Moret, presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Bé, bon dia a tothom. M'escolteu? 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 Sí, arriba bé la veu. Vale, perfecte. Bon dia a tothom. Òbviament, al Raimon Gené, el president de CAPS i a tots els companys i companyes d'aquesta taula, en aquesta presentació. Un plaer ser aquí. En primer lloc, agrair-vos que ens hagueu convidat a participar d'aquest punt de partida d'aquesta 25a edició de les jornades de formació de les persones amb sordesa en modalitat oral. Jo crec que és un moment molt important per moltes coses, no solament per aquesta commemoració, òbviament, per l'impuls d'aquest espai, que jo crec que és un espai que reuneix moltes condicions, i una és que és un espai consolidat, arrelat i reconegut com a punt de referència, no solament per als aspectes vinculats amb la formació, sinó també amb la reflexió i, sobretot, amb la proposta de noves iniciatives vinculades justament a com garantir drets i, sobretot, com aconseguir la plena inclusió de les persones sordes. Jo crec que aquí és molt important aquestes jornades, no solament pel seu contingut i, òbviament, per la seva història, sinó també pel seu simbolisme. Per altra banda, també és un bon moment no solament per reconèixer aquest espai, sinó per reconèixer qui hi ha darrere, sobretot per reconèixer CAPS, aquesta gran federació de les associacions catalanes de familiars i de persones sordes, que el que avui jo crec que es mereix d'una forma explícita fer visible tota aquesta feina, abans ho deia també l'Enric Botí, des del cor. Jo aprofito per saludar-te, Enric, amb aquesta lògica que deia, aquest vincle personal i afectiu, però jo crec que és molt important el que ell deia i el que deia també el Raimon. Són molts anys d'esforç, de lluita, també de sacrifici, que s'han aconseguit grans avenços, però que encara queda, jo crec que, com dèiem també, els impactes de la pandèmia ho ha deixat clar, encara queden moltes coses que superar i que, lògicament, generen espais de desigualtat, espais de dificultat a les persones amb aquesta discapacitat i altres, però especialment aquestes. És veritat, les mascaretes han vingut i altres dificultats en aquest sentit de l'ús virtual de les tecnologies han generat una bretxa més, una dificultat més per accedir a aquesta accessibilitat universal vinculada, en aquest cas, a la comunicació i a la informació. Com ja sabeu, la Diputació de Barcelona és una administració supramunicipal, és una administració que està al servei dels 311 municipis de la província de Barcelona. I això què vol dir? Que no solament estem al servei dels municipis i treballem des de la governança local, sinó que això significa estar al servei dels ecosistemes locals d'aquests municipis. I en aquests ecosistemes locals estan les vostres entitats. Però jo crec que si hem de posar en valor un dels elements molt importants de la vostra feina és justament la feina des de la proximitat, des d'estar a prop de les necessitats reals de les persones sordes i també de les seves famílies en el dia a dia. I és des d'aquesta proximitat i des del compromís amb les administracions locals i també, en aquest cas, amb la Diputació de Barcelona, que ja acumulem una llarga trajectòria de suport i de treball conjunt, on creiem que és un dels moments d'implementació, de treball i de transformació més important. Per tant, jo, bàsicament, des de la Diputació de Barcelona, el que vull transmetre és, sobretot, reiterar les meves felicitacions, el meu reconeixement, el meu agraïment per tants anys de treball i de lluita. Òbviament, també la meva felicitació per aquesta 25a edició i any d'aquestes jornades que esperem, i ja he vist el contingut i la veritat és molt important, esperem que sigui útil, sobretot des d'aquesta lògica de la utilitat pública, d'aportar noves propostes, d'aportar noves línies estratègiques que ajudin a transformar i sobretot a millorar la qualitat de vida i el benestar de les persones sordes i les seves famílies. I, òbviament, un cop més dir, jo crec que també és una obvietat, però ho vull dir explícitament, que estem al vostre servei, que treballarem plegats i plegades perquè tenim els mateixos objectius i les mateixes finalitats i perquè ens toca, a peu de carrer,
a peu de poble, de ciutat, transformar la realitat i sobretot la realitat que genera gravis i discriminacions per les persones que tenen algunes dificultats o altres capacitats. Per tant, felicitats, gràcies i continuem plegats treballant. Moltes gràcies, Lluís Amoret, per les paraules. I ara, per acabar la sessió d'inauguració, tindrem les paraules de Dolors Rocinés, secretària general del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. Bon dia i una cordial salutació a totes les persones que avui us trobeu en aquesta nova edició de les jornades de formació que organitza la Federació ACAPS. Representant de la Diputació de Barcelona, delegat territorial de la ONCE a Catalunya, president de la Confederació FIAPAS, directora territorial del Departament de Drets Socials i deixeu-me que d'una forma molt especial saludi el president i amic de la Federació ACAPS, el senyor Raimon Gené. Avui és un dia especial i ho és per dos motius. El primer, per poder reprendre aquesta jornada en el seu format habitual, en presencial, després que l'any passat això no fos possible, amb motiu de la pandèmia de la Covid-19, una pandèmia que va provocar que actes com el d'avui, jornades i formacions s'haguessin de posposar, ajornar o simplement algunes d'elles anul·lar definitivament. I el segon motiu, i molt més rellevant, perquè aquest any es commemoren els 25 anys de les jornades ACAPS. Unes jornades que tenen per objectiu aportar temes d'interès en relació als drets de les persones sordes i les seves famílies en educació, en elements i productes de suport, en accessibilitat, en inclusió social. I unes jornades que generen sempre molt d'interès, tant pels temes que tracten, com deia ara, com per les persones que sempre intervenen com a ponents, persones d'una gran experiència i expertesa, coneixedores de la realitat, que treballen per a transformar i millorar la vida de les persones sordes. Són també aquestes jornades una plataforma que serveix de projecció d'aquelles iniciatives i accions que s'estan duent a terme pel territori en favor de les persones sordes. I també, i d'una forma especial, és un espai que dona visibilitat anualment al col·lectiu de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment i les seves necessitats. En definitiva, doncs, unes jornades que des del Departament de Drets Socials valorem molt positivament i que per això mirem de ser-hi i participar-hi any rere any. En el programa de la jornada d'aquest any he vist que es vol posar en valor, donar a conèixer els sistemes i productes de suport per a les persones sordes i l'èxit que s'obté si s'apliquen des de ben petits, d'una forma precoç, i així poder accedir al llenguatge oral, que és essencial per al pensament i desenvolupament intel·lectual i global de la persona, la seva autonomia i el seu empoderament. I avui que se celebren 25 anys d'aquestes jornades, toca parlar de les persones i de la institució que any rere any les fan possibles. No vull deixar passar l'oportunitat de reconèixer i de posar en valor la tasca que realitza ACAPS en la defensa activa dels drets i interessos de les persones amb discapacitat auditiva i de les seves famílies. I ho fa a tots els nivells i davant tota la societat, davant les administracions públiques i la resta d'institucions. I destacar també i d'una forma molt especial la manera en què ho feu, la vostra voluntat i actitud sempre col·laborativa, propositiva i positiva, de participació constructiva. Per tant, el vostre saber fer, el vostre to i l'afabilitat també de totes les persones que conformen la gran família d'ACAPS. A la meva retina quedaran per sempre aquelles tardes de ja fa uns quants anys que vam passar plegats en el departament amb el Raimon i el seu equip treballant colze a colze en l'elaboració de la llei de l'accessibilitat per millorar-ne el seu contingut, sí, però sobretot defensant fermament que la llei fes el reconeixement necessari de la sordesa en la modalitat oral i els drets de les persones que la utilitzen per la igualtat d'oportunitats en la societat. Recordar també la participació o la representació d'ACAPS com a membre del Consell de Promoció de l'Accessibilitat de Catalunya, des d'on participa activament aportant diverses i diferents iniciatives tècniques o socials. També darrerament la seva participació en l'elaboració del nou Codi d'Accessibilitat que esperem vegi la llum ben aviat. Com podeu comprovar, la relació d'ACAPS amb el Departament de Drets Socials es remunta a fa molts anys. Jo crec que nosaltres també hem superat el nostre 25è aniversari, ja sigui com a ACAPS associació o federació. I aquesta relació intensa i contínua entre ACAPS i el Departament és un bon exemple del que ha de ser la col·laboració público-social.
La col·laboració entre entitats i administracions té un valor molt important, ja que són absolutament complementàries i una necessita de l'altra. I sense aquest tàndem probablement no hauríem assolit les fites que s'han aconseguit a dia d'avui. Des del Departament de Drets Socials defensem també fermament el dret de les persones amb qualsevol tipus de discapacitat, dificultat o limitació. I en aquest sentit ens hem compromès a reprendre els treballs per aprovar un pacte nacional pels drets de les persones amb discapacitat. Un pacte que ha de ser una eina que abordi des d'un punt de vista legislatiu, pressupostari i de polítiques públiques tots els reptes que tenen els ciutadans amb discapacitat, d'acord amb els principis de la Convenció de la ONU, i que aquest pacte ajudi i contribueixi a la inclusió social en el seu sentit més ampli, també de les persones sordes, que puguin ser ciutadans de ple dret en tots els àmbits. Em sento agraïda de poder participar novament en aquestes jornades i de poder-vos acompanyar avui, encara que sigui només de forma breu en aquest espai de la inauguració i també en aquest format a distància, però seguiré amb interès les publicacions que de ben segur fareu després de les diferents ponències i intervencions i també voldré veure d'una forma molt especial l'audiovisual d'aquests 25 anys de les jornades a CAPS i dels premis que els commemoren. Només em queda, en nom del Departament de Drets Socials i en el meu propi, felicitar-vos per aquests 25 anys de jornades, per la feina i per la trajectòria, perquè heu contribuït a millorar efectivament la vida i les capacitats de moltes persones sordes i de les seves famílies. Desitjo que passeu una bona jornada, que us sigui molt profitosa i que compartiu experiències que ens ajudin a seguir avançant a la millora de la vida de les persones sordes. Que totes i tots puguem seguir celebrant any rere any moltes més jornades a CAPS. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Dolors Rocinés. I simplement per acabar, destacar que aquest acte d'inauguració ha sigut ja un bon exemple del que han sigut aquests 25 anys, aquestes complicitats, aquests treballar junts totes les entitats i les administracions i que d'alguna manera ja hem començat a celebrar amb tots aquests records i aquests fites que s'han anat comentant i el que és millor, el que això prepara un futur per seguir treballant en els propers anys. Moltes gràcies, que gaudiu de les jornades i ja comencem amb la primera ponència.